unitats, 4 de 5 de final, on us espera una bossa en txequi, amb un fuet, un moments previs, 9 minuts mal comptats, ara... Atenció, atletes, anem entrant, sisplau, sota la zona tancada, la zona delimitada per tanques, estem situant sota l'arc, els 200 atletes, corredors i corredores. Para, yo patino muy bien. Para. Ay, grito, espere. Y voy a perder el tiempo.